El dia 24 d'aquest mes es programa a la Font del Ros de Berga un sopar a la fresca. La intenció és que tots els veïns que ho desitgin de manera anònima puguin sortir de les cases i pisos de la zona per sopar a la fresca, tots reunits a l'espai central del barri, i així recuperar els antics sopars a la fresca que els veïns feien quan va posar-se en marxa l'associació veïnal. Ara la proposta parteix d'alguns veïns a títol personal que han decidit tirar endavant amb la iniciativa que ja ha tingut una molt bona acollida. Per apuntar-se, només cal sortir de casa el dia 24 d'agost a les 9 de la nit en direcció a la plaça. Amb la taula, les cadires i, naturalment, el menjar i el beure, compartir una estona amb els veïns i gaudir de la fresca de les nits d'agost, tot i recordant els bons moments viscuts al llarg dels anys, en aquest barri de nova creació que tot just va néixer a finals dels anys 80.